Les claus per garantir el futur del parc agrari del Baix Llobregat passen pel turisme i el consum de productes de proximitat. És un dels arguments del documental Slow Food Beyond a Nuit, una peça audiovisual de l'estudi Pretenc Lambada, que al llarg de poc més de 10 minuts recull diversos testimonis de personalitats de la ciutat que debaten sobre la necessitat de posar en valor el territori. Estem amenaçats per terra, mar i aire, literalment, no? I per tant, organitzar i articular una resistència contra totes aquestes amenaces al territori que hem patit és molt difícil. Primer va venir el polígono patense i ens van treure un tros d'allà. Qui va tenir sort, anem a vendre. Nosaltres, el pare, també va vendre. També teníem un tros de terreny allà i anem a vendre. Però tot el que anem a vendre, n'hem tornat a terra. L'ampliació del port, el desviament del riu, li ocasiona tota l'antiga illa de Banyuls la pèrdua de territori agrícola i també de la nació. El documental s'ha presentat a la plaça Porxada del Centre i on s'ha celebrat una taula rodona per debatre també sobre el passat, el present i el futur del parc agrari. Per mi el futur passa molt per la restauració, per aprofitar els productes de proximitat i diferenciar-nos dintre dels restaurants, que s'ho creguin, que no sigui una moda, sobretot, i després, per suposat, per la societat. No? La societat ha de veure que és important consumir productes de proximitat, que és important també per la teva salut i és important també per l'economia local. I, per suposat, per donar-li valor al territori i que no torni a passar coses com el tema d'Eurovegas i macroprojectes. De fet, per blindar el territori davant de futures amenaces com l'Eurovegas, les administracions implicades assenyalen com apostes el consum dels productes a quilòmetre zero i el turisme. Tal com ha anat la història, ha fet una, que siguem coneguts i reconeguts i valorats, per tant té un final feliç, i també em sembla que ha mostrat la fragilitat d'aquests projectes, que no és suficient un territori com aquest posar una ratlla i dir que és protegit, segurament tampoc no és suficient posar els instruments de gestió, com podria ser el consorci, sinó que cal una lluita constant i sobretot la idea de fer encaixar la gent que és un projecte que evoluciona, que és viu. No és una foto d'un instant, sinó que és un territori que és i que vol ser, i que vol continuar sent. Volem turisme, volem promocionar el territori, però en definitiva, per què? Perquè volem crear activitat econòmica i llocs de treball. Per tant, jo penso que aquesta difícil i llarga crisi econòmica en l'aspecte del turisme ens ha ajudat a posar en valor tot aquest patrimoni, tot aquest potencial que tenim, que m'atreveixo a dir que fins i tot en alguns moments l'estem descobrint. El documental es pot veure a perfil de l'Ona Nuit a la plana de vídeos Vimeo que apareix en pantalla.